lost my old tattoo. Tonight I swear I'd sell my soul to be a hero for you. Who's gonna save you when the stars fall from your sky? And who's gonna pull you in when the tide gets too high? Who's gonna hold you when you turn out the lights? I won't lie, wish that I could be your Superman tonight. Hola, em dic Pere Gallifa, soc de Sabadell i estic en una colla de diables i a dues colles de gegants, de fet soc graller, d'aquí de la meva ciutat. Passa una àrea. Acabem d'arribar a Sant Sebastián. Sí! Adriana. Com hòstia! Mira, que estàs fent l'àudio. I aquí tenim els cartells del cinema, sí senyor. Bé, jo estic estudiant Comunicació Audiovisual a la Universitat Autònoma de Barcelona i un dels meus somnis a l'acabar la carrera, el somni professional per dir-ho així, seria treballar a la ràdio, que és el mitjà que a mi més m'agrada. Podria triar entre televisió i cinema, en una productora o així, i a mi m'agrada la ràdio. Bon dia, són 6:15, gairebé 2:15 del matí, i estic esperant a l'Albert, que ara vindrà aquí a casa, perquè anem a fer la ronda vallesana. D'aquí 3 quarts hem de començar ja a caminar i bé, i ara prendrem un cafetó, esperaré que vingui l'Albert i anirem cap a Terrassa, que és on comença aquest any la ronda vallesana. Your Superman tonight. La colla de diables són els Diables de la Creu Alta, ja fa 3 anys que estic allà, i amb un amic que sempre anàvem de correfocs, tant aquí a Sabadell com a altres llocs de Catalunya, vam decidir apuntar-nos quan vam fer els 18 anys i això, ja estem allà a la colla Diables de la Creu Alta. Després, arrel d'això, tenia uns companys que també tocaven la gralla a la colla de Gràcia, de Sabadell, i va ser quan vaig decidir també apuntar-me a la colla de gegants, perquè de fet aquí a Sabadell hi ha molta connexió entre els gegants i els diables, i molta gent que està en una colla de diables també està en una colla de gegants, i vaig trobar això, que era una manera de participar més activament en la ciutat, i em vaig apuntar a la colla de Gràcia. I després, arrel d'això, la colla de gegants de la Creu Alta, hi havia molts amics també de la colla de diables, i quan puc també vaig amb ells que tenen la meva edat i ens ho passem bé, la majoria són diables i per tant hi ha molt bon rotllo amb totes les colles. Doncs ara mateix estic fent, a part d'estudiar, estic fent pràctiques d'aquestes que has de fer per acabar la carrera en una ràdio de Barcelona, que estic molt bé, i a més també estic fent un programa un magazín cinematogràfic, un programa de cine a Matadepera Ràdio, que és una ràdio que hi ha aquí en un poble, una ciutat d'aquí al costat. Doncs ara, com cada matí, agafarem els catalans i anirem a la Universitat Autònoma de Barcelona i jo us ensenyaré la meva facultat, que és on estudio Comunicació Audiovisual. A on? I know you wanna
Doncs ja estem a la universitat, aquesta és la meva facultat, la Facultat de Comunicació, on estudio Comunicació Visual, i una de les raons és la ràdio, que és el mitjà que m'agrada més, i l'altre és el cinema, que també m'agrada molt i de fet és l'única carrera de comunicació i l'única carrera pública que et permet fer una mica de cinema. I bé, arrel d'això dir que vaig estar en el Festival de Donosti fent de jurat juvenil amb uns companys de classe i que fa 3 anys o així, i que va ser una experiència molt xula perquè vam veure moltes pel·lícules en pocs dies i vam aprendre molt, la veritat. Great pleasure to be back in San Sebastian and enjoy. Oh, I came to tell you that you're my favorite girl. And would you like it if I put you into my world? There's broken hearts in the basement, and broken love on the street. You so fed up of it always involving me. But do you wanna make love to me? Això faig una imatge. I know you wanna make love to me. Bé, doncs cada any a Sabadell la UES, que és la Unió Excursionista, doncs organitza una caminada pel Vallès i després amb un amic ja ho feia uns 7 anys o així que la fem sempre. Són 24 quilòmetres normalment, és un cop l'any i això, és una caminada que es fa per algun racó del Vallès o per algun poble del Vallès. I és una tradició, bueno, per dir-ho així, de Sabadell, que amb aquest amic meu doncs cada any hi anem i així també és un moment, unes hores per estar, per parlar amb ell, per caminar, també veus molta gent de Sabadell. I bé, aquest any he de dir que va ser la pitjor de totes. Aquest amic meu també està molt ficat en temes de cultura popular, també és diable i casteller de Sabadell, i ara ha començat també amb els gegants de la Creu Alta. I després havíem d'anar a la Diada Castellera que es feia a Sabadell. I s'estrenava el 4 de 8, que va ser el primer cop que el van carregar i descarregar, i havíem de marxar ràpid, per tant l'havíem de fer ràpida la ronda. I vam haver de fer la curta, que és només de 17 quilòmetres, però ens vam perdre. O sigui, de cop vam veure que no hi havia més cartells. I vam agafar un camí a través que ens va indicar un home que passava i al final vam aconseguir arribar, que ja faltava molt poc pel final. L'únic és que et fan firmar per demostrar que has passat i clar, ens faltaven la meitat de les firmes però bé, ens vam endur la medalla que et donen i vam anar a la Diada, que va estar molt bé i ja està, ens ho vam passar bé, que és el que compta. Jo, en els moviments de cultura popular vaig començar amb els Diables de la Creu Alta, perquè jo de petit anava sempre als Correfocs, que és una de les festes populars que més m'agrada, i després, quan vaig fer els 18 anys, vaig decidir entrar en una colla i vaig triar els Diables de la Creu Alta perquè trobo que, bueno, ara hi soc, no? Que fan molt més espectacle que no pas altres colles de Sabadell i a mi estic contentíssim d'estar en aquesta colla. I vaig començar per això, perquè anava a sota i jo crec que el pas natural després, si t'agrada aquesta festa, és ficar-te de diable, perquè això, si t'estimes les festes populars has de participar d'elles. I una mica, després, arrel d'això, estar amb els Diables, hi havia gent que també estava amb gegants, a mi tocar la gralla sempre m'havia fet gràcia, i després vaig fer aquest pas natural cap a la colla de gegants, i aquesta colla doncs, vaig passar a una altra, i així estic a les 3, més o menys, participant. Bé, la meva causa potser no és defensar la cultura popular, però no crec que s'hagi de defensar, no seria la paraula, sinó participar només d'ella. Ara mateix jo crec que estem en una societat que estem molt passius, que fem poques coses, també això, la vida pública, diguéssim, que està caient més, i jo crec que és important
participar, no? Activament a la teva ciutat i a més si pot ser en actes de cultura popular, que és el que a mi m'agrada més, perquè està molt poc valorada, segons com. O sigui, no pots comparar això, tocar la gralla amb escriure una novel·la, per exemple, o ser dimoni, però igualment aporta molt, no? I diu molt de com és el país, d'això, no? De les inquietuds, i et porta doncs, en tota una tradició que vulguis que no ens ha fet arribar on estem. No? I crec que és important això, que la gent sigui més activa i una de les maneres de ser-ho i de ser-ho de manera lúdica i a més doncs, servint a la ciutat és a través de la cultura popular. Tragic and beautiful, and that's good enough for me. You're looking for a hero, but it's just my old tattoo. Tonight I swear I'd sell my soul to be a hero